escenari. Es converteix en el reflex d'una realitat viva, propera, que batega amb força als nostres carrers, als nostres barris, en la nostra gent. Parlem del Montfallet, un món que és art, tradició, pólvora i festa. Sí, però que també és molt més. És esforç en silenci, entrega constant i, sobretot, solidaritat, que es viu cada dia, no només quan les coses es posen difícils, sinó també quan toca estar a prop, acompanyar i cuidar tot allò que és nostre. Perquè les falles són comunitat, són ese veí que se suma, esa comissió que organitza, esa falla que obri el seu casal a tot el món. I si hi ha una cosa que uneix tot això, que dona ritme i emoció a cada pas, és la música. La música que ens desperta en la despertar, que ens acompanya en l'ofrena, que ens fa vibrar en cada pas a carrer. Avui celebrem justament això, la força d'una festa que va més enllà de mas. Celebrem a qui fa de les falles una manera de ser, de viure i d'ajudar. Aquest acte que avui ens reunís ací reflecteix el profund vincle entre la Comissió de la Falla Sant Vicent Periodista Estàtic i les Germanes Franciscanes, que tenen la seva seu en la Casa de l'Arquebisbe Mayoral i mantenen la connexió a través d'exalumnes, alumnes, músics i mestres, com la nostra Pilar Cervera, la meva iaia. A més, aquest acte té un fi solidari, ajudar a l'alumnat de l'Escola de Música Mare Francisca Pasqual, amb la renovació dels instruments que necessiten per al seu dia a dia. El total de la recaptació de la venda d'entrades anirà destinat a aquesta acció solidària. Com haureu vist, vos han oferit participar en la rifa solidària dels col·laboradors i amics que ens recolzen en aquest projecte. Si encara no hi heu participat, vos animem a fer-ho. La música no sols és una forma d'expressió artística, és també una poderosa ferramenta per al desenvolupament emocional, intel·lectual i social dels nostres xiquets i xiquetes. A les escoles, la música desperta la creativitat, millora la concentració, reforça la memòria i, sobretot, fomenta valors com l'escolta activa, el respecte, el treball en equip i la sensibilitat cap als altres. Gràcies per vindre i que comenci la festa.
formació que representa l'esforç, la passió i el talent jove. La banda de música de l'Escola Mare Francisca Pasqual. Ells no sols interpreten partitures, interpreten somnis, perquè darrere de cada nota hi ha hores d'estudi, dedicació i, sobretot, amor per la música. Quan una banda escolar puja a l'escenari, estem veient molt més que música. Estem veient valors en acció. Així que, amb tot el nostre carinyo i admiració, demanem un fort aplaudiment per a aquests joves músics que aquest matí ens regalen el seu art, la seva energia i el seu cor. El Fallero i Xàbia, dirigits per Miquel Domènech Pedrós. I ara tornaran vostres a gaudir de la banda que interpretarà Amparito Roca i Patito el Chocolatero. Un fort aplaudiment per a tots ells.
Al cor de cada falla hi ha una història, un missatge, una il·lusió i, sobretot, un treball fet amb art, passió i moltes ganes. Tenim el privilegi de conèixer un d'eixos somnis que prompte es farà realitat als nostres carrers. L'esbós de la nostra falla infantil, que enguany vol retre homenatge a una cosa molt nostra, la música valenciana. Una música que ens acompanya des de menuts, que ens emociona, que parla de qui som. Des de la dolçaina i el tabalet fins a les bandes que omplin de vida els nostres carrers i que enguany serà la gran protagonista de la falla infantil. I per a donar forma a aquesta idea, comptem amb el talent i la creativitat d'un artista que coneix molt bé la nostra comissió, ja que per tercer any consecutiu plantarà en la nostra demarcació. Ell serà qui convertirà aquest sentiment musical en ninots, en color i en escenes plenes de tendresa i missatge. Preguem un fort aplaudiment per a Santi Muñoz i Girón, gran artista. Hablo yo primero. Bueno, pues, no sé cómo va. ¿Lo presento? Bueno, que lo presenten ellos. Bueno, primero de todo, buenos días a todos los aquí presentes. Nada, muchas gracias por otro año más contar conmigo para plantar vuestra falla infantil. Será el tercer año y es un privilegio plantar en una plaza como la vuestra por tercer año, porque la verdad es que es historia de las fallas y la verdad es que es un privilegio y un orgullo poder plantar en vuestra comisión. Y nada, este año la falla lleva por lema cantar a estimar a la nueva música valenciana. Y nada, es una representación un poco de lo que es mi día a día y de lo que habla de mí, casi la falla, por el hecho de que yo soy un loco de la música, no toco ningún instrumento, pero bueno, me encanta la música, es algo que necesito para vivir en mi día a día y pues entonces que no quería perder la oportunidad de reflejarlo en una falla y este año pues llegó el momento. Y nada, es una muy pequeña parte de lo que será lo que veremos en marzo, pero es el personaje principal de la falla infantil, que es el que cuenta la historia, que desde su lista de Spotify descubre cómo ha ido transcurriendo la música en valenciano y valenciana, con los primeros pasodobles que descubrió de pequeño en fallas, que es parte de lo que hemos escuchado hoy, y hasta cuando se hace un poquito más adolescente la música que es así, que es lo que representa ahora mismo más mi día a día, que es, pues, por ejemplo, los grupos de La Fúmiga, Orquestrases, Zoo y todos esos grupos que cantan en valenciano y que al fin y al cabo transmiten un poco el valor de la importancia de la lengua. Entonces, pues, esa es una idea que la tengo desde hace mucho tiempo y nada, que tengo muchas ganas de que la veáis. Y nada, ya queda muy poquito para poder disfrutarlo en la calle. Así que gracias y nada, nos vemos en marzo. Donem les gràcies a Santi i als nostres representants i que continuem l'acte.
Comunitat Valenciana és coneguda arreu del món per la seva tradició de bandes. S'estima que concentra quasi el 40% de les bandes de música d'Espanya, amb més de 47.000 músics, 60.000 alumnes de música i centenars de societats musicals. Han sigut declarades bé d'interès cultural i material per la Generalitat Valenciana, reconeixent el seu valor com a patrimoni i com a eina de cohesió social. En els últims anys hem vist néixer una nova generació d'artistes que mesclen tradició i modernitat, amb lletres en valencià, ritmes actuals i un missatge social clar. Amb influències del rock, l'esca, l'electrònica o el pop alternatiu, han aconseguit connectar amb la gent jove i donar veu a una identitat que és musical, cultural i més viva que mai. Grups com So, La Fúmiga, El Diluvi o Charango han portat la música en valencià al més alt nivell, no sols dins de la nostra terra, sinó també en escenaris de tota Espanya. Esta nova escena no només entreté, sinó que reivindica, uneix generacions i transmet orgull d'allò que som i de com sonem. La música en valencià d'avui és diversitat, energia i futur. Tornem a tindre el plaer d'escoltar a la nostra banda que interpreta Tobogan i Mediterrània.
y el cielo cansado está, yo siempre salgo a la calle y no dejo de cantar. Por eso, al apagarse la llama y sentirse naufragar, por eso sujeto tu mano y no te dejo marchar. Abans de continuar amb aquest acte, agraïm la seva assistència i el seu suport a la causa solidària a Estefan Soriano, director general de Diversitat en la Generalitat. Demanem que tornen a pujar a l'escenari Lola i Samuel perquè s'acosta un dels moments més esperats per tots, que arriba Solidària. Mi tierra tiene palmeras como la tierra caliente. Mi tierra tiene montañas, mitad fuego, mitad nieve. Mi tierra tiene su sol, el mismo sol que tu tierra. Mi tierra tiene su voz, que ruge si se la encierra. Mi tierra. Cristina Castillo Pedrona.
dicen que diga algunas palabras. Pues la palabra que lo resume todo es gracias. Muchas gracias. Gracias, Amparo, familia y todos los que habéis colaborado en la organización de este acto que ha sido precioso. Gracias por muchas razones, pero entre ellas el haber descubierto aquí el boceto del tema de la falla infantil sobre la música nos ha gratificado enormemente, porque una de las señas de identidad de este colegio es la música. Así que, de verdad, Santi, muchas gracias por esta idea maravillosa. Gracias también a la oportunidad de haber elegido este colegio para la presentación del boceto, porque el objetivo de este curso en el colegio es tu momento de brillar. Así que, falleros, falleras, sobre todo Samuel y Lola, es vuestro momento maravilloso de brillar. No me cansaría de dar gracias a nuestros músicos, a nuestros profesores, a todos los que están detrás de esta organización. Quiero dar las gracias expresamente por la oportunidad que he tenido de reencontrarme con abuelas que han sido compañeras mías de curso, de encontrarme con padres y abuelos también de tiempos pasados, por reencontrarme con una familia muy significativa para el colegio, la familia Orts, que también está aquí casi en pleno, y por reencontrarme con la nieta de una profesora que ha sido santo y seña de este colegio, Pilar Cervera. Así que muchas gracias. Y gracias a todos y cada uno. Gracias y gracias a cada una de vosotras, a cada uno de vosotros que hacéis siempre posible lo que parece imposible. Arte, magia y espectáculo. No podríem imaginar una millor manera d'aprovar aquest acte de música en valencià que amb la interpretació del nostre himne regional. Gràcies a tots i a totes per la vostra assistència. Sorpresa. Sí. Nos levantaremos y la cantaremos. En cuanto llegamos el primer tono, lo verás como se pondrá a media sala. No pasa nada.